Jo no conec cap país que tingui la tradició pastissera que tenim a Catalunya. Entre panellets, pastís de Sant Jordi, crema catalana, torrons, coca de Sant Joan, tortell de Reis. Pràcticament cada mes tenim algun producte que serveix per celebrar aquell dia. Welcome to Barcelona! La pastisseria a Catalunya moltes vegades o quasi sempre va lligada amb celebracions religioses. Vinga, molt bé. Anem a fer crema catalana o crema de Sant Josep. Per una banda tenim llet, per l'altra banda tenim nata líquida, sucre. Ho aromatitzarem tot plegat amb vainilla, canela amb branca, pell de llimona, tenim maicena, rovells d'ous. Ja veureu que tot això és superfàcil. Llavors tenim aquí la llet i li posem els aromes. La beina de vainilla sempre oberta per la meitat. Aquí dins, com ja tots sabeu, aquí és on està. Això és el caviar de la pastisseria. Una mica, veieu la pell de la llimona? Jo ja la tinc preparada aquí. El sucre i la nata líquida. Ho portem tot plegat a ebullició. I un cop bull, ho aboquem aquí, tornar-ho a posar al foc i mentrestant el que faig és remenar els rovells amb la maicena. La crema catalana l'espessim a base de maicena. El que fem és primer una mica de llet calenta perquè si no corre el risc de que se'ns quallin els rovells. La barreja total. Es diu crema de Sant Josep perquè tradicionalment era quan es menjava la crema. Sobretot això va començar la tradició a menjar-se a les masies. I em diràs per què? Doncs perquè Sant Josep, que cau al mig de la primavera o als inicis de la primavera, és quan les gallines ponen més ous. Llavors hi havia una necessitat de gastar ous. I com heu pogut veure dins de la recepta de la crema, se'n gasta bastant d'això. Ja tindríem la crema, ja està. La poso a la cassola de fang. Crema catalana, t'ho puc assegurar que és el postre més conegut internacionalment que tenim a la nostra cultura. I quan es fon la nata és bestial. O sigui, això a la boca, les textures, les temperatures, és impressionant. Mira, els llibres que més m'han influenciat des que vaig començar l'ofici de pastisser són els llibres de l'Antoni Miralda. L'Antoni Miralda jo crec que és dels grans artistes de la cultura catalana. O sigui, aquí sí que hi ha font d'inspiració.